El Museu Valencià d'Etnologia presenta l'exposició Joan Pellicer, la saviesa de les nostres plantes, als 10 anys de la mort del metge i etnobotànic Joan Pellicer, que va faltar de manera sobtada el 2007. És una manera de retre-li homenatge per la seva enorme tasca etnobotànica, però també de atraure l'interès de les noves generacions, que potser no han conegut a Joan Pellicer més popular, el que col·laborava als programes Medi Ambient de Ràdio Televisió Valenciana, que no l'han conegut, atraure l'interès d'aquestes noves generacions i també dels investigadors, perquè encara queda molt de material a l'arxiu personal de Joan Pellicer per a treballar, per a continuar la seva monumental tasca i per editar alguna cosa inèdita que quede per ahir, per exemple, la tesi doctoral. Joan Pellicer va presentar el 2005 una monumental tesi doctoral en la Facultat de Medicina sobre els usos tradicionals de les plantes a les comarques centrals valencianes, una tesi de més de 1.200 fulls que està inèdita. I seria una bona aportació al coneixement de l'etnobotànica valenciana i també al coneixement de la pròpia figura de Joan Pellicer, editar-la ara, potser alguna institució s'anime i faci l'edició. Aquests han sigut els motius per a que el museu es plantejara fer aquesta exposició, una exposició que es vol humil, com era humil Joan Pellicer. L'exposició no té massa objectes perquè ell no en tenia. Mostrem alguns, mostrem els seus llibres, els seus estimats llibres, i mostrem el seu material de treball, una bicicleta, una motxilla, una gravadora, unes càmeres fotogràfiques, i el resultat del treball, que eren cintes amb les entrevistes gravades als informants, quaderns d'anotacions, entrevistes transcrites, diapositives, però no hi havia molt més en la seva vida. Joan Pellicer va dedicar literalment la seva vida a l'estudi de la etnobotànica a les comarques centrals, en aquest territori que ell anomenava Diània, que venen a ser les comarques de la Vall d'Albaida, la Costera, la Safor, i de la part d'Alacant, amb dues marines, el Collà Comtat i el sector nord de l'Alacantí i de l'Albinalopó. Aquest és el material que mostrem. I el mostrem de la mateixa manera que feia les seues investigacions Joan Pellicer, que és donant la paraula. Joan donava la paraula als seus informants, transcrivint fidelment el que li contaven, recopilant varietats dialectals del vocabulari per expressar les plantes, de la pròpia denominació de les plantes. Ell va fer un gran treball, sense saber-ho, un gran treball filològic. Ell donava la paraula, sempre esmentava les seues fonts, els informants, el nom, on havien nascut, algun tret particular, donava la paraula. I en certa manera, Joan Pellicer també donava la paraula a les plantes que no poden parlar, o que almenys els humans no sabem entendre-les. Ell transmitia amb aquella prosa inigualable, en aquest estil tan singular, amb aquella adjectivació riquíssima, feia parlar a les pròpies plantes. La nostra exposició és també una exposició que dona la paraula, en aquest cas, al propi Joan Pellicer, aprofitant que ell va deixar molt escriure per escrit, en diaris, en anotacions, en treballs publicats, li donem la paraula, gastem les seues pròpies paraules per a que ell s'expliqui al públic visitant, expliqui com va ser la seva vida, com va ser la seva decisió de dedicar-se a l'estudi de l'etnobotànica, com desenvolupava els seus estudis i presentar, en definitiva, una vida singular i consagrada a l'estudi de l'etnobotànica valenciana.